Hola, yo soy Bruno. Y este es mi padre. Se llama Dani. Se vaya a la brigada Horta. Es muy buen currarlo, tío. Si a casa haces la mitad de feina. Adéu, Joan. Vinga. Ja ho veo, se fa gole molt. Però t'us volia explicar una de les meves pitjors experiències de la meva vida. Sempre que podem fer excursions més guais. Ens encanta la muntanya i com vivim en un lloc privilegiat, doncs ho tenim fàcil. Doncs aquell dia vam pujar al cotxe com sempre i m'anava dient on anàvem. I jo què collons me sé, a part dels quatre puestos que anem sempre. Mira, sempre que aparque, deixo el cotxe de cara a casa, per si passa alguna cosa, diu. Vinga, Bruno, anem, que aquesta ruta és superxula. Jo sempre vaig per davant, per detrás, per les pedres de les vores. I tenia raó, este territori no para de sorprendre'm. Era tot preciós. I aquí va ser on la vaig liar. Pues com no, se va ficar a mirar les fotos, o jo que sé què collons fer. Total, que estava allà empanat, com sempre. Estava tan avorrit que algo me va llamar l'atenció. Mon pare me donava certa llibertat quan estàvem a llocs d'estos. I vaig anar a investigar. No sé si haureu caminat mai en senders dels jabalits, però estan marcades hasta que se perden en mil direccions. Per on torno ara? Començo a cridar. Res, no tinc resposta. I merda, allí me'n vaig donar compte que l'havia cagat. Tot era igual. Vaig parar hasta de respirar. No sentia res més que les fulles dels arbres. No vaig parar de córrer i caminar hasta que no vaig poder més. Pobre, no me va veure Bruno. Ni per on vaig marxar. Bruno? Bruno! Bruno! Com ha sigut això? No sé, tio. Estava despistat i quan m'he donat compte ja no estava. Va, anem fent el camí de tornada que segur que està tornant al cotxe. Sí, anem. Vols aigua? He portat un frontal. No, no, car, que portava molta. Portava per dos. Vaig començar a tindre molta set. Damunt se feia de nit. Veig un barranc. Allà hi haurà aigua? Res, aixut. Però espera, això me sona. Per este barranc hem passat al començar l'excursió. La furgo encara no marxa amb un pare. On estarà? Pobre, estarà super preocupat. Ve algú, segur que m'ajude. Bruno, que bé que s'ha vingut tornar al cotxe. Tu saps el preocupat que ha estat ton pare? No t'ho podeu imaginar, lo content que estava. Me pensava que no tornaria a veure a mon pare. S'ha dit del cotxe. Bruno, menys mal. Saps el que m'has fet patir? Tu saps el perillós que has passat la nit als ports? Horta, ja estem a casa.
Ei, Bruno. Com parla, Bruno? Fin. Com parla, Bruno? Fin.